és a saltar, té, tocar, U, U, B, baixa, B, doble B, U, X, xutar, Y, yes, Z, zigzag, zigzag. Today. Oh, you are fine. That's great. It's time for us to start working. És hora de començar a treballar. Però, com sempre fem a l'escola, abans de començar, hem de fer els nostres exercicis de tornada a la calma. Us en recordeu, oi, quins són? Doncs vinga, ajudeu-me i comencem. Tothom preparat per fer tres respiracions profundes. The first one. The second one. And the last one. Ens preparem per connectar la llengua al paladar i continuem fent respiracions. I l'últim exercici. Nois, ara ja estem relaxats i preparats per començar a treballar. Proposta del dia. Avui treballarem amb els personatges de la nostra obra de teatre, el Willy Fogg, amb la volta al món en 80 dies. Us en recordeu quins són els personatges, oi? La Romy, el Tico, el Willy Fogg, el Rigodon, sí? Doncs mireu, us proposo fer una d'aquestes dues cosetes. Mireu, podeu intentar buscar per internet els personatges. Si teniu tinta, podeu imprimir-los i els podeu pintar. Si ho preferiu, podeu intentar dibuixar vosaltres mateixos els personatges i després pintar-los. Tant si feu una cosa com si feu l'altra, quan acabeu de tenir personatges i d'haver-los pintat, heu de fer, com sempre, a la feineta, el nom, cognoms i la data. I, com a extra, a sota de cada personatge, podem intentar escriure el seu nom. Sí? Primer ho intentarem fer solets. Intentarem escriure Rigodon, a veure quines lletres sentim. Intentarem escriure Tico, a veure quines sentim també. I si quan ho hem provat veiem que ens costa una miqueta, doncs els hi podem demanar als papis que ens ajudin a poder escriure-les. Sí?
Sempre que els papis ens ajudin, ens han de dir els sons, en recordeu-vos, eh? Si volem fer, per exemple, escriure el tico, hem de fer t, i, k, o. Sí? Ok? Perfecte. Molt bé. Pels tiranosaurus que acabin aquesta feineta i vulguin continuar treballant, tenim una altra opció que també podem fer si volem. Mireu, us proposem que si acabeu i voleu continuar treballant, busqueu un mapa del món, el podeu imprimir si teniu ordinador i impressora, o el podeu mirar a l'ordinador si no el podeu imprimir, i que intenteu buscar els països, ciutats i continents que el Willy Fogg visita en la nostra obra de teatre. Recordeu quins eren els llocs? Visitava Mollet, visitava Sevilla, visitava la Índia, visitava Nova York, visitava Mèxic, visitava Itàlia i visitava Àfrica, que se m'oblidava. Molt bé. Una vegada tingueu el mapa a l'ordinador o el tingueu imprès, podeu intentar escriure els noms dels països i ciutats. Sí? Si teniu el mapa, podeu pintar les zones que visitava i escriure els noms. Si només el teniu a l'ordinador, podeu escriure en un full el nom d'aquestes ciutats, països i continents. Què us sembla? Si l'acabeu, fem el mateix. Fem nom, cognoms i data, foto i me l'envieu. Què us sembla? Sí? Preparats per un o pels dos reptes d'avui? Doncs vinga, aquí us ho deixo. Ens veiem aviat!